l'equip Sky, l'equip de Chris Room, qui ha pres la iniciativa. Primerament, doncs, ha fet que David López pugés un ritme molt fort per anar eliminant corredors. Després ho ha tornat a provar Froome, però han tornat a respondre els favorits. I la informació que arribava, perquè evidentment no s'ha pogut veure, era que en l'últim quilòmetre estaven al davant de cursa, doncs, els principals favorits, Joaquim Rodríguez, Alberto Contador i Nairo Quintana, però en els últims metres han saltat Van Garderen i Bardet, que han arribat amb 3 segons d'avantatge. Van Garderen, primer guanyador de l'etapa, Bardet mateix temps, Contador a 3 segons i el Purito Rodríguez a 4. Sí, i hem pogut també veure doncs, com ha sigut el ritme fort, fortíssim, que han ficat corredors del Saxo Tinkoff a l'alt de Roca Bruna per intentar precisament això, debilitar les forces dels adversaris. O sigui, ha sigut una etapa que nosaltres hem pogut veure només als metres finals, però que ha sigut una etapa duríssima per tot per la clima que ha tingut. I en canvi, doncs, pel que fos, quan se torça una temporada, doncs, en principi, no saps a vegades el motiu ni les raons que han provocat aquesta baixada amb el teu rendiment, però va ser evident, no? Va retrocedir, no un pas, sinó dos o tres l'any passat, però sembla ser que, doncs, que aquest any torna a ser el DJ Van Garderen del 2012. Has vist, no, el gest del Purito just sortir al podi, el gest de fred, fregant-se les mans, fregant-se el cos i avui va per feina, em sembla, eh? No, sí, no sí, sí. Aquí. Exacte. Sí, sí, ja ens han fet arribar doncs, que no vindrà a la nostra posició que, a la que acabi el compromís del podi.